vos, fantàstic. Bueno, tenia moltes ganes de sortir de la natura i vam pensar molt en una disfressa que els agradés molt als nens i vam pensar fades, follets, cargolets, papallones... Creiem que en les criatures, perquè al final això és un carnestoltes per les famílies, els nens estarien molt contents i la rebuda dels nens ha sigut fantàstica. Fer una disfressa divertida i fàcil per tots i la carrossa l'hem intentat fer una mica com la porta de PortAventura del Dragon Can, una mica de Xina i tots anem a l'atracció. Disfrazado del cherry de Viladecans porque es un producto de denominación de origen de aquí del pueblo y para dar más imagen a todos los payeses de nuestros campos. Los disfraces y la carroza están hechos con elementos reciclados y bueno, no es la primera vez que participamos, ya llevamos unos cuantos años, nos lo pasamos muy bien y de hecho es que últimamente el carnaval de Viladecans cada vez tiende a más. Somos de la mitología griega y nuestras diosas son guerreras. Se han quitado las coronas para ponerse el escudo, para luchar. Esa es nuestra fantasía de este año 2023. Enguany, el carnaval torna a omplir els carrers de Viladecans, novament ja sense cap restricció, amb 24 carrosses, amb 7 comparses d'amics que també s'han volgut sumar a la festa i a més amb la novetat que fem un ball després de l'entrega de premis i per tant serà un carnaval més gran que mai, amb més gent que mai i omplint novament, com deia abans, els carrers de la ciutat.